Bon dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. I avui pensàvem, si un extraterrestre demà aterra a Catalunya i després es torna en l'aire i aterra a Madrid, pensaria que aquest viatge ha estat de milions de quilòmetres. Però no, perquè ens separen 2 hores i escaig amb tren i 1 hora amb avió. Torres Dulce, Romero de Tejada, no? Tots dos són fiscals. L'un és fiscal en cap de l'Estat, l'altre fiscal en cap de Catalunya. Un veu motius jurídics per carallar-se, l'altre cap base jurídica per fer-ho contra el govern de Catalunya. Mariano Rajoy i Artur Mas, l'un president del govern espanyol, l'altre president del govern català. Un creu que demanar l'opinió a la gent en el 9-N va ser un delicte, l'altre convençut que el 9-N es va fer sota l'empara del dret a la llibertat d'opinió i d'expressió. Governs enfrontats, fiscalies enfrontades, i d'aquí 4 dies tot acabarà en mans del criteri del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que és qui haurà de jutjar la querella contra el president Mas si el fiscal general de l'Estat, Eduardo Torres Dulce, finalment, després de la reunió d'avui d'aquest òrgan consultiu, decideix interposar-la o imposar-la, segons trieu. A l'extraterrestre aquest que fa el viatge de Madrid a Catalunya el podríem convèncer que aquesta discrepància de criteris en realitat està responent a interessos polítics i econòmics d'un conflicte entre dues nacions on una té voluntat de mantenir el domini, el control sobre l'altra. Només així s'entén que el cap de l'Estat Major de l'Exèrcit de Terra parli de governs fràgils que corren el perill de perdre colònies. Després rectifica i diu que parlava de la guerra del francès. Però en el fons, el que hem de fer és agrair-li a Jaime Domínguez Buch que hagi retratat les conviccions que generen una part d'aquesta incomprensió i l'ús de les estructures d'Estat per evitar el diàleg de tu a tu. Perquè el concepte de fons és que Catalunya és territori súbdit, subjecte sense autonomia i sense cap altra identitat pròpia, cal que li atorgui la metròpoli. Aquesta és la perspectiva, a vegades, des de Madrid, des del govern, des de les Corts Espanyoles, i, en canvi, la perspectiva des d'aquí és que la majoria de les forces polítiques i dels seus votants consideren Catalunya subjecte sobirà, que no se sent súbdit i que vol establir una relació de tu a tu amb l'Estat, diguin el que diguin les lleis que es van acordar durant la transició democràtica. Perquè les transicions són, en realitat, períodes d'adaptació. I si ens hem adaptat ja a la democràcia, ara convindria exercir-la de ple. Això significa assumir a les urnes què sent i què vol la gent que viu a Catalunya, sense por a haver de canviar els marcs legals. Si ens hi hem adaptat a la democràcia, ara convé deixar de passar les pàgines de la Constitució del 78 i començar a passar aquestes pàgines, que són les vostres cares, les vostres veus, les veus i les cares i els cervells de la gent que ara pot decidir i que retraten la Catalunya del 2014. Es pot acabar demorant aquest procés, tant com es vulgui. Podem marejar l'extraterrestre i els líders internacionals que contemplen aquest panorama sense entendre res, perquè estem en un atzucac. Ho podem demorar tant com vulguem, fins a quedar absolutament estabornits. Però això no acabarà resolent el conflicte, perquè els temps no estan canviant, que deia Bob Dylan. Els temps han canviat ja.